No he vingut altres amb una voz perquè avui he arribat super just. Professors de música de l'Escola Municipal de Sant Lluís tenien ganes una mica de mostrar els diferents instruments que oferim, donar-nos a conèixer, ja que hi ha hagut alguns canvis. I una bona manera pensant que és fer el que millor se mos dona, que és sonar. Cercar un toc així més humorístic, més distès en la presentació de n'Adriana, que també de pas serveix per presentar les peces i evitar el que seria un programa de mà. Na Virgínia s'ha encarregat una part de la part més administrativa, també ha estat el nostre tècnic de llum. I també tinc que dir que també fa molta il·lusió que sigui el primer concert de l'Escola Municipal d'Ensenyaments Artístics a la sala polivalent Albert Camí, que fa res que s'ha inaugurat. I jo crec que ha anat bastant bé. Sí, el públic ha estat molt atent, els alumnes són uns cracs, sabien totes les respostes. Sí.